La Plataforma en Defensa de l'Ebre ha fet una crida a la mobilització per al proper 18 de maig a Amposta amb l'objectiu d'aturar la construcció de la canonada que permetrà allargar el minitransvasament de l'Ebre fins a Barcelona. Des de la plataforma s'han mostrat convençuts que la gran convocatòria del proper diumenge esdevindrà un punt d'inflexió per posar fi a la política de transvasaments. A la ciutadania de les Terres de l'Ebre, a les entitats socials, a les institucions, als alcaldes, a tothom de les Terres de l'Ebre que ens marquéssim com a objectiu fonamental del territori evitar que es faci la canonada. Hem d'articular totes les activitats del territori, tant físiques, polítiques com jurídiques, per a que aquesta canonada no es faci. El també portaveu de la Plataforma en Defensa de l'Ebre, Joan Antoni Panisello, ha apuntat que després de la manifestació es tancarà un cicle i hi han d'haver moviments polítics. Amb tot, des de la plataforma han avançat que a hores d'ara ja hi ha 150 entitats adherides a la manifestació i s'espera la presència de gent d'arreu de Catalunya i Aragó. Així mateix han explicat que diversos alcaldes del territori han anunciat la seva participació a la manifestació. Després d'esta manifestació té que hi haurà alguna cosa. Vull dir, han d'haver moviments. Els polítics han de donar mostres de que estan, per almenys, vivint, perquè ara pareix que estiguin amagats, vull dir, no donen senyals de vida. Diràs que caminiguin sense fer soroll per a que ningú els vegi, i això s'ha d'acabar. Vull dir, nosaltres ara ens ha dit molta gent que hem sigut poc contundents, que hem sigut molt suaus, i possiblement, si tenim molta gent en posta el diumenge, ens donarà autoritat per a pressionar el govern català per aquesta canonada, per aquest transvasament, no s'hagi de fer. El portaveu de la Plataforma en Defensa de l'Ebre, Manolo Tomàs, també ha qualificat d'operació de corsaris l'inici del transport d'aigua en vaixells fins a Barcelona i ha acusat al govern de la Generalitat d'utilitzar les Terres de l'Ebre com a moneda de canvi per justificar el pagament de 200 milions d'euros a Agbar, l'empresa d'aigües de Barcelona. Creiem que al govern de la Generalitat només li fa falta batejar l'operació del Barco de Barcelona com una operació típica de corsaris. És que el govern català necessita, i ho diem clarament, l'excusa per a justificar l'entrega de 200 milions d'euros a unes empreses molt concretes, encapçalades per Agbar, dels quals se'n beneficiaran determinades caixes, determinades entitats financeres, en la qual cosa el que hi ha és transvasament de diner públic a empreses privades, el mateix que volia fer el Partit Popular, i molt temem que en l'excusa que estan gestionant la sequera, en realitat s'estan condonant deutes electorals o polítics. Una vegada més, les Terres de l'Ebre estem sent utilitzades com a monedes de canvi. Tomàs també ha advertit que si s'acaba fent la interconnexió de xarxes del Consorci d'Aigües de Tarragona al del Ter Llobregat, després s'impulsaran 2 transvasaments més, un a Castelló a través del canal Xerta-Sénia i l'altre a Barcelona amb el canal Segarra-Garrigues. Per la seva banda, Panisello també ha avançat que el proper dijous dia 15 tenen previst mobilitzar-se davant la seu del Consorci d'Aigües de Tarragona a l'Ampolla mentre se celebra una assemblea extraordinària en la que està previst donar llum verda a la incorporació d'aigua de l'Ebre als transports en vaixell cap a Barcelona. Una decisió que, segons la plataforma, engegarà definitivament el transvasament i posarà fi a la nova cultura de l'aigua. La manifestació de diumenge a Amposta sortirà del pavelló Firal, passarà per l'avinguda Sebastià Joan Arbó, per davant dels serveis territorials de Medi Ambient, l'avinguda de la Ràpita continuarà fins a l'avinguda Alcalde Palau i acabarà al Mercat Municipal, on l'escriptor Emigdi Subirats llegirà el manifest. La plataforma té previst que Unió de Pagesos obri la manifestació amb els seus tractors. Els seguiran un grup de dones amb la pancarta amb el lema de la manifestació «Los transvasaments no són la solució» i al seu darrere gent de la plataforma portarà el nus antitransvasament. Amb tot, la plataforma té previst iniciar la festa reivindicativa el dissabte al Mercat Municipal de Tortosa, on tots els comerciants està previst que es vesteixin de blau i hi hagi actuacions de xarangues.